aquest any jo pense que més que ningú any o com tots els anys és necessari reivindicar i eixir al carrer que la despesa social, productiva i econòmica que n'hi ha no tenim per què pagar-la els treballadors i les treballadores i les pròpies ciutadanes. Per això, enguany, com tots els anys, és imprescindible eixir per a dir-li al govern i a les patronals que és necessari més inversió pública, més inversió productiva i unes relacions laborals modernes que generen ocupació estable i de qualitat. Enguany estem davant de la patronal i del govern indicant-li que l'eixida de la crisi ha de ser sempre sense retalls socials. Sense cap retall social és el que està dirigint en aquest moment la UGT al 1 de maig. Pues me parece que la crisi la paguen els de baix, no els de dalt, no? Home, nosaltres sempre estem dient que el govern valencià, que té responsabilitats exclusives en els expedients de regulació d'empleo, té que ser més escrupolós a l'hora de firmar-los, perquè és ell, el govern valencià, el que té la capacitat per a fer-ho, i que creiem que moltes empreses estan abusant d'aquest mecanisme per a salvar les empreses. La situació és gravíssima. La situació és gravíssima i no veiem una resposta suficient per part del govern central, que està tapant forats però no ha tingut una actitud activa en les polítiques actives d'ocupació i per descomptat pel Partit Popular, el govern de la Generalitat. Hi ha molta gent que ho està passant mal i en aquests moments la solidaritat, el valor de la solidaritat i l'acció pública de govern per a solventar aquestes qüestions és absolutament necessària perquè ja hem vist que ha sigut el model liberal desregulitzador, el de Bush, el de Aznar, el que ens ha portat a aquesta catàstrofe econòmica i social. A pesar de eso, estamos tratando de hacer presente nuestros problemas que estamos pasando y así que nos llegan a sentir que esta forma de manifiesta todo. Que el inmigrante en los momentos grandes de España estuvieron, ahora cuando hay crisis somos un estorbo. Y no es así, los inmigrantes, tanto como los españoles, aportamos trabajo y producción. Y hemos venido acá a crear trabajo, no a otras cosas. Nosotros lo que queremos es que este gobierno siga apoyando en el trabajo y en los derechos laborales, que no se recorten. Que por favor sean más conscientes de que somos familias, que estamos hipotecadas como todos, pero que realmente se tomen medidas que podamos salir de la crisis, tanto ellos como nosotros, y podamos salir con nuestras familias, porque no solo tenemos que pagar hipotecas, sino también tenemos que vivir, comer, darle educación a nuestros hijos. Això si no s'arregla o arribem a un acord pot petar, no? Anem a fer mal, Sí. Pots comentar, José? La gent ho està passant molt mal, és un moment especial que se necessita col·laboració de tots i no només des que sempre hem estat pagant totes les crisis, especialment la gent més necessitada que menys recursos té i no estem disposats a pagar les destrosses que han fet els que manen. Per tant, això es pot desmadrar. Que estigui